Fa pocs mesos van triomfar amb el Dolçainer Style i ara tornen a la càrrega amb una nova cançó. Es diuen, o es diu la cançó, Me'n vaig a la mascleta. El videoclip s'escampa com la pólvora en internet i en les xarxes socials. Sí, els seus autors, que són una colla d'amics de Gilet al Camp de Morvedre, estan sorpresos de l'èxit de la seva ocurrència. Dolçainer Style. Primer fou la paròdia del Gangnam Style en versió electrodolçaina. I ara arriba el segon èxit, Me'n vaig a la mascleta. El nou videoclip està arrasant en internet i en els mòbils. En només 6 dies porten més de 30.000 visites en YouTube i esperen superar el 500.000 que van tindre amb l'anterior videoclip. 500.000 de visites, però com te dic, sols en YouTube, igual en els mòbils, jo no conec a cap persona que no hagi vist el vídeo encara. La intenció d'esta penya d'amics de Gilet, la meitat dels quals estan desocupats, no era altra que divertir-se i alhora contagiar alegria en temps difícils. Donar alegria a la gent, perquè la gent està passant-lo molt mal. Quique és l'autor de la música i les lletres. Amb l'ordinador, des de casa, grava i edita les cançons. Me'n vaig a la mascleta! Algunes discoteques els han contractat perquè actuen. Des que tragueren el primer videoclip, l'èxit els acompanya. Jo en la vida m'esperava que un autògraf ara va firmar algú de nosaltres, saps? Sí. Anem per les discoteques, estàs allí, l'alegria que té la gent en tu, se te llança, vol fer-se fotos en tu... Ara, amb la nova coreografia, confien a animar la festa en falles. Moment ara de tindre un avanç del que ens duran Carolina i Fermín en Nou Esport 8, tot...